Molt bona gent de Nintendo Hype. Avui us porto l'anàlisi del NES 30 Arcade Stick de la marca 8BDO, que és aquest d'aquí. I bueno, primer us donaré el detall de les característiques que porta, amb quins sistemes funciona, i després ja us ensenyaré directament a la Switch què tal funciona, les meves impressions, etc. El primer que cal dir, aquest stick no és exclusivament per Switch, també funciona a PC, tant Linux com Mac com Windows, amb Android, funciona també amb altres consoles i, bueno, la veritat que no he tingut cap problema en configurar-los. Us recomano que en instal·lar-lo actualitzeu des d'un PC el firmware, bàsicament perquè si no perdreu moltes característiques que afecten a Switch i a altres dispositius. Coses a tenir en compte, l'acabat és bastant bo, és resistent, no és top, com podria ser amb un stick de Hori, però està bastant bé. És bastant portàtil, es pot utilitzar a una taula, també te'l pots posar a les cames, és bastant còmode. Té diverses opcions, ara us detallaré una mica. Aquí teniu per ajustar si voleu que sigui X-Input o D-Input. Això normalment s'utilitza als emuladors. I X-Input és l'estàndard del comandament de Xbox, per així dir-ho, actual. També podeu utilitzar que l'estic es mogui com un D-pad amb unes coordenades rectes o que sigui X-Y, que sigui analògic. Després teniu l'opció de turbo, que és pitjant i pulsant un dels botons, entrarà en mode turbo aquest botó, i per treure'l el mateix sistema. Entrem a la part d'emparellar, és el típic botó del Bluetooth, perquè funciona per Bluetooth i per cable també. El cable serveix per carregar i és un USB estàndard. També el podeu utilitzar directament connectat al dock i si habiliteu a la Switch el comandament Pro per cable. I per rematar, bueno, els típics botons de select i de start. Després us detallaré les funcionalitats que té en la pròpia Switch. Vale? I bueno, dit això, si us sembla bé, anem a comprovar-ho. Ara us ensenyaré què tal va la palanca amb la Switch i us explicaré petits truquets perquè us feu una idea de com es pot utilitzar de manera òptima. El primer que heu de tenir en compte, no es pot treure del mode espera de la Switch amb la palanca, per tant necessitareu o el Joy-Con o un altre comandament per encendre-la si està en mode espera. Això va a veure, per part de lògica, perquè és un dispositiu de tercers, per tant, bueno, és normal. També heu de tenir en compte que el millor és només tenir-la actualitzar a l'últim firmware, i com us he indicat abans. Això a la pàgina de 8BDO ho teniu i és molt fàcil d'instal·lar des de Windows i des de Mac. No hi ha suport per Linux, per cert, però en Linux es pot instal·lar d'una altra manera. Vale, doncs coses a tenir en compte. Si haguéssiu de sincronitzar per Bluetooth, us aneu a mandos i aquí entreu i justament hauríeu de pitjar el botó per, que està aquí, ja ho veureu, posa pair, vale? Retenir-lo durant 3 segons, però abans heu d'encendre la palanca. La palanca com s'encén? Pitges el botó start i retens el botó start i la Y, i s'encendrà i començarà per paladejar. Per tant, després pitges el per i doncs entres aquí. En el nostre cas, com ja està configurada, l'únic que hem de fer és donar-li prioritat a aquesta palanca, com el primer comandament. Canviar l'ordre o mode de sujeció. Aquí, l'únic que hem de fer, encenem, start Y, i això ja es quedarà a la palanca, la llum fixa, a veure si puc fer que us vegi. I això és que ja està detectat, simplement. I ara posem el Pro Controller com segon comandament. El que hem de fer és emparellar el Pro Controller i ja utilitzem la palanca. Cosetes a tenir en compte, que us ensenyaré ara. Farem les proves amb l'Street Fighter i hi ha un switch bàsic, que és el següent. Si pitgeu la palanca cap enrere i li doneu a select, això és el home button.
Vale? Entrem i, si voleu que sigui, que surti el menú de Switch, pegem cap enrere i retenim el Select. I us sortirà el menú. A tenir en compte. Aquest és el Switch més utilitzat. Per mi Switch em refereixo a la combinació de botons per fer algun comando. I ara us ensenyaré a poc com s'utilitzaria idealment aquesta palanca pel tema d'espai, etc. Vale? Agafem qualsevol. El primer que heu de tenir en compte, com veieu, no té molt de marge la palanca per posar la mà, vale? Us aneu una mica. Com s'agafa una palanca així? Normalment, amb dos dits és suficient, veieu, realment. Aquests dos són els que han de manar, vale? Per apujar, pues, aquest es deixa així, la forma de mà ideal és aquesta, vale? Ja veureu el que us dic. Si ho fem així, si us fixeu, podeu fer sempre les comandes bàsiques. Vale? L'ideal és deixar la mà plantada, en aquest cas, ho dic, la mà plantada i moure aquests dos dits per fer totes les accions. No necessiteu res més. La qualitat de l'stick és bastant bona, no és del millor, la botonera és molt arcade, la palanca és el millor que té, és analògica i la veritat té moltes configuracions, està bastant bé. Coses a tenir en compte, bueno, que aquests botons queden una mica lluny, vale? Teniu en compte per establir quins voleu utilitzar. I una cosa important, heu de mirar que el propi joc suporti configurar els controls. Normalment els jocs de lluita et deixa, vale? Jo, com veieu, els tinc configurats d'una manera molt concreta, com si fos l'estil de la Super Nintendo, vale? Però amb aquests dos botons extra. Teniu en compte, aquí seria el low, aquí seria el medium, aquest el height. I després, low, medium, height. I després, en el meu cas, per el mode arcade de Street Fighter, el tinc aquí al superatac, per donar-li agilitat. És més senzill, ho podeu configurar, sota criteri, etc. Per Kino Fighters, per exemple, aquests botons no s'utilitzen directament. O sigui, jo no els utilitzo. Això ja va amb el joc. Una altra cosa a tenir en compte, que bueno, és bastant important, quan heu de fer aquests moviments, si us fixeu, el que us comentava abans, intentaré que es vegi bé. Veieu que només són dos dits? No necessiteu més que això, no heu d'afonsar la palanca, no heu de tirar d'ella, no... Simplement amb aquests dos dits ja aniríeu bé. Però per apujar, òbviament, doncs deixem aquests. Sigui més fàcil. També una altra cosa a tenir en compte és que, tot i que la qualitat del material és bastant bona, no és top. També el tamany és bastant reduït, per tant, va bé per jugar en plan casual o competició, però a través de competició online, però no podríeu competir realment a professional. Bàsicament perquè a professional, primer, els controls solen ser molt customitzats, però si no, hauríeu de tirar per un arcade stick de taula sencera, normalment. Vale? Però pel pes que té, per l'ergonomia i la qualitat i de més, 80 euros de màxim em sembla un regal, aquesta palanca. Va molt bé, molt bé. L'únic que pot donar problemes és amb el tema de certs jocs que no tenen configuració de botons o també a l'emparejar. Hi ha cops que triga massa, però bueno, és el primer cop i després un cop s'emparella no hi ha cap problema. I res, com podeu veure, tenint en compte aquestes directives, us podeu acostumar ràpidament a l'ús. No és molt complicat. També la podeu posar sobre les cames, és bastant còmoda, o sigui, podeu jugar relaxats, però poc més que dir.
I bueno, com a bonus us ensenyaré el mode turbo. L'únic que heu de fer és pitjar el turbo, el reteniu i pitgeu la X. I amb això, com podeu veure, ja ha signat la X al turbo. Això no s'hi val fer utilitzar la Chun-Li, que us veiem tramposos. I per treure el mateix. I ja està. I bé, és una palanca molt completa, serveix per molts sistemes operatius, serveix per moltes consoles, és àgil, és pràctica, és relativament barata i si voleu solucions més professionals per Switch, pues una Hori, ja directament, vale? O customitzades. Són complicades de trobar encara per Switch, però per altres consoles hi ha. I bé, fins aquí la meva review, espero que hagi sigut del vostre gust i ens veiem per aquí. Fins una altra!